Bon dia, iniciem la sessió ordinària de l'Ajuntament en ple. Coincidim l'ordre del dia. El primer punt és l'aprovació dels esborranys dels actes de les sessions anteriors, 13/2023, el 24 de juliol, 14/2023, el 29 de setembre, 15/2023, 12 d'octubre i 16/2023, de 27 d'octubre d'enguany. Si hi ha cap consideració, donaríem l'acte per aprovada. Passarem a l'àrea de territori i sostenibilitat. El punt 2 és l'aprovació definitiva de la modificació puntual del Pla de Millora Urbana de Transformació de la Fàbrica Sala Badalines de Terrassa. Senyor Cardona. Gràcies, senyor alcalde. Com sabeu, l'antiga fàbrica de Sala Badalines s'ubica al sector urbà situat al barri del segle XX i està delimitat al nord pel carrer Prim, al est per la carretera Rubí, al sud per al carrer Lapan i a l'oest pel carrer Baldric. Aquest espai és un punt de partida del projecte de transformació dels antics espais industrials de la ciutat que es troben actualment en desús, per dotar-los d'una segona vida i també a l'inici. Jo tinc dues preguntes, una referent a quan es pensa convocar el Comitè de Neteja i Gestió de Residus de Terrassa. Com tots sabem, el 22 de febrer del 2023 l'òrgan gestor va presentar la renúncia. Quan es pensa presentar aquesta convocatòria per fer aquesta reunió del comitè? I la segona pregunta va dirigida al senyor Duque. El 15 de noviembre, señor Duque, la asociación Progar avisó, lo hemos visto por redes sociales, el tema de los gatos fallecidos en la colonia de Can Gonteras. Nos sorprendió un poquito ver el rifirrafe que hubo entre usted y la asociación, bueno, que eso cada uno queda lo que tiene que decir. En esa información usted dijo que faltaba información de todo el proceso que se había hecho, ¿no? Bueno, le solicitamos a ver si nos puede hacer llegar esta información de los pasos que se siguieron desde el 15 de noviembre, que se hizo la primera llamada a Bienestar Animal, y actualmente, si ya tienen los informes, saber si ha sido causa de envenenamiento o qué es lo que ha sucedido. ¿Vale? Gracias. Gracias, señor Benítez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Ja tinc dos precs. El primer prec està relacionat amb una informació o sol·licitud que ha rebut l'Ajuntament, diguéssim, a la quantitat de rates que últimament, diguéssim, ens acompanyen pel barri i tant per la part de Can Roca més urbanitzada com pel Parc de les Nacions Unides. Jo sé que aquesta informació ha arribat i per tant el meu prec és demanar, sisplau, que comencin a actuar, que prenguin accions, sobretot que l'institut, que és el que té informació més detallada d'aquesta població que ens acompanya darrerament. El que vull fer té a veure amb una pregunta que vaig fer en el ple del mes d'octubre passat. En aquest ple del mes d'octubre jo vaig preguntar el següent: quants controls ha realitzat l'Ajuntament al servei de menjadors durant el curs 22-23? Quin protocol segueix en aquests controls i quina freqüència per escola? És veritat que vaig rebre resposta, la qual evidentment agraeixo, però també he de dir que la resposta que jo vaig rebre no respon a la pregunta, sinó que el que em van contestar són els controls que fan les SEFAS. I jo el que vull saber és els controls que fa l'Ajuntament, perquè precisament amb una proposta de resolució que es va presentar, que vam presentar l'equip, el grup municipal socialista, em va fer modificar una paraula en la qual, justificant que l'Ajuntament ja feia aquests controls, d'acord? I per tant, arrel d'aquesta modificació i de la pregunta que jo vaig fer, vull que se'm contesti exactament a la pregunta. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Sánchez. Sí, la meva pregunta és en relació a la cavalcada de Reis. Com bé sabem tots plegats, la cavalcada de Reis és un dels esdeveniments de referència de la ciutat amb més de 100 anys d'història. És també un esdeveniment, un exemple de col·laboració entre el món públic i el teixit associatiu i empresarial de la ciutat, i crec que aquesta és gran part de l'èxit de l'esdeveniment. Participen més de 200 persones com a patxes. L'any 2022, quan s'encarava la part final del mandat, es va anunciar que es democratitzava la participació a la cavalcada de Reis i que als patxes la participació estaria exempta de qualsevol tipus de requeriment econòmic. Ens agradaria preguntar si per aquesta edició de l'any 2024
Hi ha requeriments econòmics per participar de patge a la cavalcada de Reis? Quins són aquests i si s'ha modificat aquests criteris respecte a anys anteriors, ens agradaria saber per què. Moltes gràcies. Gràcies. Passarem a les respostes. Senyor Vilgares, per respondre al senyor Pinto. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor Pinto, amb dues ocupacions, sap vostè, no sé si ho sap, però jo he dit que s'han gestionat perfectament, que s'han visitat tant una com l'altra per el servei de comunitats, s'ha parlat amb els veïns, la policia ha anat, la gestió, com vostè sap, crec que ho sap, és difícil quan el propietari no fa la demanda que ha de fer. De totes formes, hem anat, hem parlat amb els veïns, el que no és donar dades d'investigació que tenim, també, perquè crec que són privades i de les persones que tornen, o les persones, vale, que estem fent la investigació sobre la forma de tenir-se de la propietat. Si vostè vol, després li explico, però que no és una cosa per publicar. Gràcies. Gràcies. Mira, senyora Tomàs, primer de tot li confesso que vaig dubtar de la necessitat de respondre a les seves declaracions perquè em va semblar una de les provocacions a la que ja estem acostumats. Però com veient la gravetat de la tergiversació que vostè fa d'aquestes paraules, he decidit que sí que li donaré resposta i li explicaré una miqueta al fet, perquè si no diran que si callem és perquè vosaltres tenen raó. El primer de tot és que sàpiga que sóc filla de mare andalusa i per tant i criada i crescuda a Can Anglada. Amb això què vull dir? Les paraules que va dir l'intendent major en cap cas es refereixen a l'afirmació tan greu que vostè fa, sinó que el que va fer va ser comparar un moviment migratori, per cert, si busca la Real Acadèmia de la Llengua, immigrant sí que és una persona que dins del mateix país ha de canviar de lloc. La diferència entre vostès i jo, per exemple, en aquest cas i nosaltres, és que la paraula immigrant per mi no és negatiu, és positiu, és una persona que ha decidit o que ha hagut de fer un moviment migratori per buscar-se una segona oportunitat, una segona vida i un millor benestar. I això és el que va passar llavors, en els anys 70, amb la meva família, i el que està passant ara. Generalment, per molt general, són moviments de persones que han de buscar, com deia, una segona vida, que venen de manera honrada a treballar. I sí, generalment, tal com va passar en aquells anys i com està passant ara, s'ajunten en barris que són més assumibles econòmicament, gent que es troba, no?, d'Andalusia, del meu poble de Finyana, molta gent va venir a Can Anglada perquè era una barriada que en aquell moment era més econòmica i llavors, per tant, es van ajuntar tots. I la gran majoria era gent honrada que venia a treballar. Sí que hi va haver gent pel camí que va prendre males decisions i jo no sé on estava vostè en aquells anys, però jo estava a Can Anglada i sí que vaig passar moments de por i també de situacions complicades, per com deia, perquè hi va haver gent que en aquell moment va prendre males decisions i va fer un mal camí. Igual que està passant ara, que com deia, ara no està, jo fa dos anys que estic aquí a l'Ajuntament, però he crescut, he treballat i m'he criat al barri de Can Anglada i per tant ho conec bastant bé. Accions com ha fet vostè sí, és important. Accions com ha fet vostè, que s'ha sentit amb el valor d'anar a escoles a gravar persones i a fer afirmacions tan greus com ha fet d'un col·lectiu, que em sembla sobretot incoherent i irresponsable, perquè són persones que segurament ni les coneix, per sort, però que són persones molt honrades que venen a treballar i que venen a buscar una segona oportunitat, moltes d'elles, i que estic molt orgullosa de que vingui gent a enriquir també a la nostra ciutat. I sobretot, la diferència el que deia entre vostè i jo és que hi ha diferència entre persones que fan un bon camí, que decideixen i que sumen, i altres que no ho fan, i vostè diferència entre una raça o una altra i generalitza sempre. És molt greu, és molt, molt incoherent i és molt irresponsable el que vostè fa, i li demano i espero que algun dia recondueixi, que vagi realment al barri de Can Anglada a conèixer la gent que hi viu, no la que li interessa escoltar, sinó la que realment hi viu tota, i que fem entre tots aquest treball al barri de Can Anglada, que és de socialitzar, és de conviure i és de que realment hi hagi respecte i convivència al barri i sobretot de donar segones oportunitats a les persones que realment venen a sumar. Les que no venen a sumar, les que venen a fer mals camins d'aquí, d'allà i de més enllà, la llei, els cossos de seguretat ha de ser una. Sí que és cert que es va comentar al Consell Municipal de Seguretat que tenim un problema amb la multireincidència, és cert, de fet, una de les dates més importants que es van donar és que realment a Terrassa tenim 20
20 persones, que són les que creen molta d'aquesta part de sensació d'inseguretat, perquè són multireincidents i ja els li van explicar des dels cossos de Mossos d'Esquadra de Catalunya que s'ha fet una reunió amb els fiscals perquè posin mesures en això, perquè realment si això ho erradiquessin, si aquestes persones realment tinguessin el pes de la llei, moltes d'aquestes situacions s'acabarien i per tant això és el que realment em preocupa moltíssim les dades de seguretat, em preocupa moltíssim que hi hagin fet delictius i que la ciutadania de Terrassa les pateixi, però no em preocupa, com vostè diu, que la intervenció de la policia pugi, no em preocupa gens, això em dona calma, perquè això vol dir que s'està actuant en moltes de les situacions que tenim. I per tant, és d'agrair que els cossos de seguretat, que estem posant tants esforços en sumar, sumin realment i actuïn. I referent al canvi climàtic, em sembla una aberració el que va dir i el que diu, perquè diu que això fa sumar les actuacions policials. Sí, el 13 de juny, si no arriba a ser pels cossos de seguretat, que van actuar molt ràpidament i per tant les seves actuacions es van veure incrementades, perquè si surts de la prefectura has d'actuar, van tallar carrers i per això mateix no vam haver de lamentar situacions de danys a les persones perquè la policia va actuar. Igual que en ventades, igual que en moltes més tempestes o el que fos situacions de canvi climàtic, la policia actua i això fa que la ciutadania estigui segura. Així que mesuri les seves paraules, sé que seguirà moltes vegades transversant les nostres respostes, però espero i confio en que vostè també escollirà aquest bon camí de sumar i de parlar entre tots. Gràcies. Sí, però no ha contestat la pregunta. No hi ha possibilitat, senyor Tomàs. Això no contesta. Senyor Cardona, per respondre, senyora Merino. Gràcies, senyor alcalde. Senyora Merino, quan el comitè de residus en el mandat anterior va dimitir en bloc, es va fer una crida a veure si algú volia ocupar aquests càrrecs. Vostès ho saben, la preocupació per la neteja és compartida i fruit són les esmenes i la voluntat constructiva, no?, que tenim en el pressupost i en el marc també del Consell de Govern d'Ecoequip. I ara fa poc es va constituir el Consell de Medi Ambient, que és un òrgan superior d'aquest comitè de residus, un tema que també el tenim sobre la taula. Quan aprovem el pressupost, aquest pressupost municipal, en aquest ple extraordinari, quan tinguem el full de ruta també de la nostra empresa d'Ecoequip, contactarem personalment amb els anteriors responsables d'aquest comitè de residus per de tal manera buscar quin ha de ser el millor espai per millorar l'eficiència de la neteja de la nostra ciutat, de tal manera que en el seu moment es va dimitir, no hi va haver ni un cas a poder presentar, tenim el Consell de Medi Ambient, que és el marc que podria aprovar totes aquestes qüestions, trobem avui el pressupost i a partir d'aquí aquest full de ruta compartit espero amb tots vostès. I gràcies per preguntar-ho. Gràcies, senyor Duque, per respondre, senyor Merino. Muchas gracias. Sí, señora Merino, el tema de las colonias que comentaba, estamos trabajando codo con codo con las entidades. Primero de todo, les pido que no sufran, que no se preocupen por mis rifirrafes en redes, que muchas veces lo que parece un rifirrafe es simplemente dos partes diciendo cómo ven un tema y yo puedo no estar de acuerdo en cómo se comunica algo, pero voy a muerte con las entidades que lo saben. Entonces, aquí el tema ha sido que no hemos tenido los resultados de la autónoma, que es el veterinario con quien tenemos el convenio, y no hemos podido determinar si era un envenenamiento o era una enfermedad contagiosa. Al final, el día 18 recibimos los resultados y se tratarán preocupados, pues evidentemente se lo explico. La paleocopenia o enteritis infecciosa felina es una enfermedad infecciosa peligrosa. El patógeno es el parvovirus felino, muy extendido entre los gatos. Dado que la paleocopenia felina es altamente infecciosa y suele ser mortal, es muy importante tomar medidas preventivas. Claro, en el momento en el que recibimos la información de la autónoma, ya estamos trabajando para prevenir en la zona, avisaremos a los vecinos de que no dejen salir a sus gatos, pero de inicio actuamos, sobre todo, que quede muy claro, según las directrices del veterinario de la universidad, porque esto no es una decisión política, estos son protocolos técnicos. Sí que es cierto que ha parecido que trabajábamos de forma lenta a las entidades y ahora mismo creo que se están reuniendo desde el Departamento de Bienestar Animal con Provar para intentar mirar si podemos hacer un protocolo más rápido y más efectivo. Si se puede hacer, lo haremos. Evidentemente aquí nadie quiere que actuemos mal en estos casos, pero leí también en redes, ¿no?, gente que decía que una necropsia se hace en un día y por desgracia no es así. Así que nosotros nos ponemos en manos de quien realmente sabe sobre estos temas
quizás ha faltado comunicación desde el Servicio de Bienestar Animal con las entidades, y yo creo que esa es otra cosa que tenemos que mejorar, porque están a pie de calle, la mayoría son alimentadoras, y cuando ven movimientos de este tipo y no tienen toda la información al día, pueden pensar que hay desatención y que nos da igual, y precisamente de ahí viene el rifirrafe, ¿no? que yo quise puntualizar que no nos daba igual y que hay que mejorar la comunicación. Básicamente eso. Aprovecho para desearles felices fiestas, y mi deseo para el 2024 es que sea un año libre de racismo. Gracias, señora Reche, por respondre a la señora Menéndez. Gràcies, senyor alcalde. Sí que, senyora Menéndez, el tema de les rates de Can Roca sí que és un tema, malauradament, que hem d'anar treballant, perquè és una situació en la que es troben aquell ciutat que hi ha al costat del CAP, que s'ha d'anar treballant. Protecció de Salut va fent el salari.